A finals de setembre del 2016 fem una sortida express a Chamonix per intentar el Mont Blanc. La primera dificultat del dia: no funciona el funicular i tenim que pujar a peu. L'aresta de Goter que ens porta fins al refugi està molt nevada i tenim que pujar amb crampons. La truita que ens ha preparat la Montse per sopar va tindre molt èxit. Gràcies, Valentí, per ajudar-me a realitzar aquest somni.